Al·lèrgens a la restauració. Informació alimentària als establiments de restauració. Els establiments de restauració tenen l'obligació d'informar els consumidors sobre els ingredients al·lèrgens utilitzats als seus plats. Els 14 grups d'al·lèrgens que hi ha l'obligació de declarar són... Cereals amb gluten. Crustacis. Cacauets. Soja. Peix. Làctics. Ous. Fruits secs. Api. Mostassa. Tramussos. Sèsam. Sulfits. Moluscs. Com es pot informar? De forma escrita, detallant els al·lèrgens que conté cada producte a la carta o al menú, amb pissarres, amb fitxes de cada plat. Com es pot informar? Oralment, sempre que l'establiment disposi de la informació escrita o en suport electrònic i estigui disponible i fàcilment accessible per al personal i els consumidors que ho sol·licitin. En aquest cas, hi ha d'haver cartells fàcilment visibles que indiquin on es pot obtenir aquesta informació. En el cas de la venda a distància, la informació sobre els al·lèrgens s'ha de facilitar abans de la compra i sempre de forma escrita en el moment de la compra. ...061. CatSalut respon. canalsalut.gencat.cat. Departament de Salut. Generalitat de Catalunya.